Bueno, l'ha dit que anaven del vermut al dinar, així que intentaré no allargar-me molt per si teniu fam. De segur que serà més interessant dinar que el que jo us puc dir, però sí que volia dir algunes coses. I en primer lloc, dir-vos, i no faltaria la veritat si no dirà que estic molt content pel que avui hem fet així. I estic molt content perquè aquest és un projecte que quan jo vaig arribar a la direcció general fa poc més d'un any estava als pressupostos, estava en el limbo d'esta desgràcia que hem tingut que es deia Covid i que no es podia generar. Aleshores, quan només hem pogut, i Maite és la gran artífex de tot això, només hem pogut, ho hem posat en marxa. Per tant, el simple fet que estiguem així tots junts parlant del que ens agrada, perquè com deia Pilar, som periodistes i soc periodista per davant de tot, i el dia que acabi d'esta aventura tornaré a la professió, doncs jo crec que l'important és el bon senyal que donem de que puguem celebrar aquest acte i que puguem desenvolupar un projecte que estava aturat, que estava bloquejat i que d'alguna manera puguem posar en marxa, que ens puguem veure, que puguem parlar i que puguem passar un dia junts per parlar del que més ens interessa. Això és el primer missatge que us volia traslladar. El segon és que hem d'insistir en el conjunt del territori. Avui n'hi ha hagut gent a aquesta sala del sud, de la Vega Baja, de l'Alto Vinalopó, de Castelló, Joan de Benicarló. Per tant, hem d'insistir en conèixer el territori, en conèixer tot el territori, perquè si ens coneixem tots millor, podrem fer millor informació. I per tant, jo crec que el que hem fet així és un exercici que hem de continuar, no només comptant amb la gent del conjunt del territori, d'aquesta llonganissa, si em permetreu, que tenim per la llarga que és, però que estimem tant, hem de comptar amb gent de tot el territori i no només això, sinó fer aquest tipus de trobades, aquest tipus d'actes al conjunt del territori, a altres llocs del territori. Això Maite i jo ja estem parlant de fer algunes, potser fem algun format, faríem un format llarg com este o més de tot matí, però intentarem fer també formats més reduïts per a que poder fer, com s'ha parlat, de temes sectorials, jornades de temes sectorials i tal, al llarg de l'any, i que tots puguem retrobar-nos un cert temps durant l'exercici. La tercera cosa que vos volia dir és que avui s'ha parlat així de moltes coses. Hem parlat de... Jo estic molt d'acord, però replegui alguna conclusió que m'he apuntat. Primera, que els mitjans de comunicació locals són imprescindibles, i torno a dir, imprescindibles per a vertebrar el territori. Si no, no coneixerem la realitat del territori. Si només tenim una veu autonòmica, una veu general, sense baixar al terreny, per tant no coneixerem el territori, no sabrem els periodistes com contar les coses. Per a contar les coses n'hi ha que conèixer el territori, n'hi ha que conèixer la gent, n'hi ha que conèixer el que viu davant de tu. Per tant, això és molt important. Un altre element importantíssim, poder, i ho ha apuntat Marta, estic molt d'acord, l'oportunitat però també els riscos i els perills de la digitalització. Crec que ho hem de tractar amb molta cura i parar, i podria ser l'exercici d'una reflexió molt més profunda, el tema de la reflexió. Vinculant això, ho ha comentat el Miquel Labastida de les províncies, la qüestió de les audiències. Jo soc molt... Crec que les audiències al digital les hem de generar els periodistes, no generar audiències perquè ens generen audiències. No sé si m'he explicat. Crec que els periodistes hem de fer apostes més enllà de l'audiència per a que el digital tinga verdaderament aquelles notícies que considerem que tinguen pes. Hem de mantindre la jerarquització i el treball que fem els periodistes també al digital, no moure'ns només per les audiències. S'han plantejat qüestions legals, qüestions de contingut creïbles, estic d'acord, serem més forts si generem continguts creïbles, i les experiències d'altres territoris, per supost. El tema de la plataforma estatal em pareix superinteressant, crec que caldria generar una plataforma estatal que ens podrà donar més força per a tindre una veu general. També farem millor informació si coneguem millor el que passa a Andalusia, el que passa a Catalunya, el que passa a Galícia o qualsevol indret de l'Estat. Jo crec que així n'hi ha dos elements fonamentals que
que a mi m'apareixen com a conclusió de la jornada i que jo vull posar sobre la taula. Crec que els mitjans públics i privats, i si n'hi havia representació de tots en aquesta jornada, i les institucions públiques hem de fer un esforç per mantindre dues coses. En el cas valencià, un espai valencià propi. Crec que si no mantenim un espai valencià propi no podrem donar... Abans deia, crec que era Raquel Ejerique, deia que a Madrid els importa un 1 o un 0 el que passa a la Comunitat Valenciana. Els importarà un -3 si no són capaços de tindre mitjans que puguen traslladar la veu valenciana a la resta de l'Estat. Per tant, hem de preservar un espai autonòmic valencià, tant públic com privat. I el segon punt és que hem de preservar un espai local, perquè si vosaltres, la vostra veu, la veu de les emissores locals, dels mitjans que esteu als pobles i a les ciutats, no fluïx cap a les institucions, cap a la Generalitat en aquest cas, cap a la Generalitat Valenciana, serà impossible que aquestes veus de les vostres necessitats, de les necessitats dels nostres pobles, de les nostres ciutats, no arriben a qui pren les decisions. I en aquest sentit, jo crec que aquestes dues tasques són molt importants. Mantindre l'ecosistema autonòmic valencià i mantindre un ecosistema local. I en aquest estadi de mantindre l'ecosistema local vosaltres sou molt importants i jo crec que avui he comprès encara més la importància d'això. Vos he de confessar que ho he comprès avui, escoltant-vos. I no voldria acabar, això és un poc el compromís, mantindre aquests dos espais, però voldria agrair en primer lloc a la Federació Valenciana de Municipis per escoltar tots els suggeriments, locures i propostes que hem parlat durant aquest temps. Jo crec que al final hem aconseguit un programa molt interessant i anem a continuar treballant en la col·laboració, en alguns projectes que tenim en ment, ja vos direm, i a poc continuar treballant. En segon lloc, voldria agrair a la xarxa, a les emissores, als que treballeu en les emissores locals de la Comunitat Valenciana. Comentava fa un moment, també Raquel Ejerique, que què seria sense les notícies que no ixen als mitjans, no existirien. Per tant, els vostres pobles no existirien si no existireu vosaltres contant les notícies dels vostres pobles. Per tant, molt d'empeny i molt d'ànim per a continuar en aquesta tasca. Això fa que siguem necessaris i útils, que ho deia Pilar fa un moment. Per tant, això ja ho tenim cobert. Als ponents, gràcies a tots, la majoria vos conec i he tirat un poc de contactes per a que vingueu. Jo crec que hem fet una llista de ponents, una nòmina de ponents interessant i intentarem que en properes edicions puguem tindre gent d'altres indrets que ens aporta altres visions i que aporta altres projectes. Així que moltes gràcies per vindre a tots i per confiar en nosaltres. I finalment a tots els que heu vingut, podem parlar tot el dia, podem estar parlant tot el dia, Manuel estaria tot el dia, quiero dir que si no vinguéreu vosaltres, no escoltàreu tantes que ens han pogut, no serviria per a res, perquè no traslladaríem les experiències. I és important que estigueu així perquè ens ha donat l'oportunitat de retrobar-nos després de la pandèmia, de reencontrar-nos i de reencontrar-nos per parlar del futur de la comunicació en la Comunitat Valenciana. Així que seguim, no ens queda una altra que seguir, ja després d'això hem de tornar a fer-ho. Així que gràcies també a José María, que ha estat tot el dia, el president del Consell de l'Audiovisual. Crec que també serà un exemple de treball, que tinguem una institució tan important i tan vinculada a les emissores locals a la ciutat de Castelló, en aquest projecte de descentralització d'institucions, i a Mari Iglesias, la presidenta de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, per acompanyar-nos tot el dia. I gràcies a tots, el que vos dia, gràcies a tots per poder-nos retrobar, jo crec que és el més important. Moltíssimes gràcies.